Vale, y ahora, demostran ser un gran ladre. Conforme suban, ahí estamos. Ay, nena, menos mal, nena, la que más ayudar. Porque si no, no arribé, ¿eh? Lo que yo no sé es danos tretes diners para comprar tan de menchar. Sí, pero cuando te guadit, si me ha tocado todo en el carro del consumo y damunt del euromillón, me han tocado 100 euros. 100 euros. ¿Que no te creo un choque? Pues mira, no. Pues ves ahí a María la guerra y verás dile que yo te guadit y enseguida te contará. Yo no tengo que preguntarle res a ningú. Me'n vaig. ¿Vas a on? A casa, si no me contes la veritat, me'n vaig. Vine que te contaré. Pues es que no puedo hacer otra cosa. Vale, chócate ahí, filla. No sé cómo Dime. Va en la matriz, no sé cómo ¿Tú? Me he fiado de... ¿Tú estás enterada de lo que ha pasado a Marina Leda? ¿A Marina Leda? Yo no sé res de que se pasa res a Marina Dor, ni Marina Leda, ni... ¿Eres un millón? ¿Pero qué Marina Dor, ni qué collons? ¡A Marina Leda! Ya que Marina Leda es un pobre de Andalucía, on governa un home que se diu Gordillo. ¿Gordillo es el alcalde de un poble? Sí. ¿Y tant? No han dit res al Sálvame. ¿Pero qué tenien que dir això al Sálvame? Ay, nena, ni en voltes, que tens unes coses que tu també... Però anem a lo que anem. Allí en Marina Leda les estan passant putes. Pitjor que sin Canet, en els llauradors. No arriba ni una xuder, les poques xuders que arriben, ja saps, es queden a meitat camí. No sé si m'entens. Sí, ja t'entenc, ja. Entre eres suïssa i històries dices... Anem arreglats. Arreglats anem. Pues el botín. L'alcalde del poble ha agarrat un munt de jornalers del camp, se n'han anat al Mercadona, han agarrat un animal de carros de compra, els han omplit i se'ls han endut sense pagar i els han repartit entre els més necessitats del poble. Me digues. Sí, te dic. No me digues. Sí, te ho dic. Sí, sí. Que sí que te ho dic, collons, que sí que te ho dic. Sempre estem en la mateixa enrònia. Quina meravella. No para de dir en les notícies, tot el matí. Quina valentia. Però el que no entenc... ¿Es que te quedo eso en lo que pasa así al poble? Yo no sé, no sé. Doncs... Ah, sí, sí, estic así. Res, que este matí me l'ha anat al consum a fer la compra de la setmana com sempre i me l'ha trobat ple de dones que protestaven per l'augment d'esprema. Sí, sí, sí. Estaven dient que a la meitat de nosaltres se n'anem fora de l'almacén i que a lo millor la fenca de les palmeres no sé ni lo que va passar. I clar, totes protestant, totes protestant. Sí. Que me n'ha pujat damunt del mostrador de la carn i m'ha posat a donar-los un mítim que ni la passionària, nena. Allí estava jo, pim-pam, que això no és just, que no podem pagar lo que mos demanen, que això és una barbaritat. Ai, Amparín, ai, Amparín, que ja sé per on vas. No me digues. Sí que te dic, segur que els has dit a totes que tenien que agarrar la compra i anar-se'n fugint sense pagar, com ha fet el futbolista ixe. Quin futbolista? Xica, el que m'has dit, és l'alcalde ixe del... Gordillo, ¿no? Pero Gordillo es el futbolista, te afiga, pero ¿cómo va a ser Gordillo el alcalde de un poble ese? Es Sánchez Gordillo, un chorrader del camp que va molt hippie, en unes camises ahí a flors y unes palestines al camp. ¡Ah, calla, calla! Ara, ara caig. Sí, ara caus, sí. Ara, però sí, els ha dit que arramblaren en tot lo que pogueren i se n'anaren sense pagar ni un duro. Ai, Amparín, però com se t'ha corregut això? Ai, jo què sé, xica, a mi se m'ha pujat la vena com un histoide al cap i pareixia una ministra jo allí, que no pagueu, que no pagueu! I ningú ha fet res, ni la caixera, els guardes de seguretat... Ningú, nena. Allí estaven tots mirant-nos en una mitja sonriseta perquè jo estic convençuda que ells creien que estaven fent molt bé el que estaven fent. Però ahí no acaba tot. Que no acaba tot? Ai, no acaba tot. Què més has fet? Nena, pues que quan t'he llegit i m'ha vist estàs de punt... A què? A punt, la nova Canal 9, collil. Pues me n'ha anat, però com una fletxa, com si fos un imant, i m'han fet una entrevista per la tele. Ai, Amparín, però tu estàs boja. Si t'hauran reconegut. No, no, reconeixen, no. Que m'ha camuflat, com feia frescor este matí, m'ha ficat un mocador que duia al cap, aixina... No te llega nada, no? Però si la veu se te reconeix enseguida, tu. Ai, estàs de veres, ai, mare, quan m'han anat i el Pere. Ai, vinga, va, no plores, no plores, va, si jo entenc que algú té que fer alguna cosa per el que està passant al poble, però el que no sé és el que li vas a contar al Pere, el conte ixe de l'euromilló. No sé si era veritat. Jo me pense que no. Nina, els pocs diners que em quedaven per pagar la llum i el gas també me'ls ha gastat. I de la hipoteca, de la hipoteca ja ni pense, si és que en dec 4 mesos. Uf, jo tampoc tinc un clau, i dec 5 mesos d'hipoteca, però per lo menos no tinc l'armari ple de menjar com tu. Nena, que això s'ho repartim, que això s'ho repartim per les dues, però enseguida. Ah, no, no. Jo ja t'ha dit que no tinc un clau. Jo no puc emportar-me menjar. Què és menjar furtat? Que me vas a pagar un duro, dona?
Com la Vivi treballa de nit, te dona temps de sobra d'amagar-ho tot. Sí, dona. I si s'entera que és menjar més furtat, i se'm mata. A mi no em mata perquè ho prohibís la llei, però és que ja estic farta de seus romansos. Pobrets però honradets, que sempre vull portar la cara ben alta. I vinga de martiritzar-me. Això què és? Ui! Alimento enlatado para perros exigentes? Per què has comprat això? Pues jo no ho sé, jo m'imagino que en el folló que n'hi havia agarra la primera cosa que pilla. El piste para canarios. Però en París, si tu no tens pardals. Pues no. Igual estava i tot, no sé. Cucs de pescar congelats, 2 €. Ai, que asco, en París. Què dius? A mi no me dones res d'això. Això no, que me'n quedaré jo. Una volta vaig anar a un tailandès, a un asiàtic d'eixos, quan encara teníem alguna perra, i a sota ho posaven sofregidet en cebeta, i estava de lo més bo. Agarra coses més normals, no sé, macarrons, ous i ses coses. Com la Vivi ja t'ha dit que treballa en el camió amunt i avall, que dona temps d'amagar-ho antes que arribi. Sí, si ve la policia, què? Però com va arribar la policia si allí estàvem tot el poble? Quanta gent som en Canet? 6.000 habitants? Anem a comptar 6.000 entre no sé quantes mil vivendes? Hòsties. No m'aclaris, que si arriba el Nadal encara mos pillaran allí que estem buscant. Cable o algo, vale, 3. Per l'amor de Déu, que espere! Que espere, però què faig en tot este menjar? Amaguem-ho! Amaguem-ho! On? On? Baix del sofà mateixa! Baix del sofà? Ai, que ja està ahí! Corre! Tira-me de dins! Ai, que se veu, amago bé les galletes! Tira-me de dins! Ai, perdeu, ja està allà. Que queda una bolsa! Queda una bolsa! Allà en París! Prenya't en un moment! Nena, neneta. Bueno. Que vaig a tot molt bé. Pues vale, ya, se muere muy atrevida. Vinga, que tinc un poc de pressa, saps? Que me'n vaig a... Ai, hola Pere, bon dia. Ui, me'n vaig, que tinc una pressa. Ja se veurem. Chico, què fas ahí plantat com un borino? Ja era hora de que tornes. Pots saber on estava? Què li passa, nena? Què li passa de què? Jo l'ha vist molt unflat de davant. Serà la primera volta que veus una dona casa amb panxa. Vols dir que està embarassada? Si una ho fa... I des de quan està? Jo la vaig veure el diumenge passat i a mi no em va semblar que tinguera ninguna panxa. Home, però d'això ja fa una setmana. I en aquestes coses ja se sap. Sí, dona. Com va estar embarassada de la Vivi? Ja va al retrògrad. Seràs homòfob? Ja sabia jo que això te'n diria que sí per algun costat. Una dona embarassada d'una altra dona? Pues que serà lo pròxim, anar-te'n a votar a Trump si penses aixina. Pues no n'hi ha coses que poden fer pa quedar-se embarassada avui en dia. Pues no n'hi ha coses. Ui, me deixes mort. N'hi ha coses que igual no havies comptat i les a la gent. Però com no li va haver dit a la seva dona que està embarassada? És que ara tindre filla és una vergonya o què? Home, no és una vergonya. Però tal volta no t'ho ha dit perquè encara no ho sap. Que la Vivi no ho sap. La Vivi diu que encara es prompte. Que en base de la crisi, doncs l'acomiadaran del treball. I per això no la deixava anar a l'Ibi. I si no ha anat a l'Ibi, com s'ha quedat embarassada? No s'haurà xitat en uno? Mira, que ella sempre sospita que encara li agrada la llonganissa. Però què li va agradar la llonganissa a l'Anna? Per l'amor de Déu, que estàs parlant de la meva amiga, eh? Doncs igual una força superior és la que li ha fet anar a l'Ibi. I si anava a l'Ibi, per què no li ho ha dit a Vivi? Ai, colló, quan de Ibi i quan de Vivi, eh? Tu saps que l'Anna és molt catòlica. Primer era Juan Pablo II te quiere todo el mundo. Benedicto XVI, te quieren todos menos los gays. I la tercera, ara, el nou Francisco, que diu que n'hi ha que prenyar-se i reproduir-se, doncs com diu això, però això se n'ha anat a viure en la Vivi i com ell ha dit això, doncs ella ha anat a l'Ibi i m'han pregut. Ui, que romans, per l'amor de Déu! No puc aclarir-me entre la Vivi, el papa Francisco, Benedicto... I la Vivi no s'ha enterat de res. Com anava a enterar-se si ella s'envenava? Ella s'envenava. Com que s'envenava? Com que s'envenava, s'envenava. S'apretava ben fort en moltes vents. I jo avui, quan t'ha vingut i m'ho ha dit, diu, però tu estàs loca, però que exigiràs al xiquet? I ella va totes aquestes vents i pam,
panxa al món. Va ser bé, no? Jo que també li ha dit, mira, si la Vivi se posa molt corcó, fes el favor de dir-li que vinga, que el meu pare li dirà quatre veritats ben dites. Ha fet bé? Sí. Ha fet bé de bé. Ai, que sí, Amarín! Ui! Si pots saber què t'ha fet jo a tu ara? No eres tu, és la faena. Hem tingut un matí. Ja t'han tirat el curro. No, estàs en el mateix onso, però no sé lo que tardarà, perquè vamos. Estàvem este matí almoçant ahí en la finca de Palmeres, ha arribat l'encarregat i mos ha dit que a partir d'avui mos baixaven les hores 2 €. Oh, 2 €? 2 € menos. La gent se torna gàbia. Però això què vol dir? Pues ja està bé, pues que collis que ta mare. Toca't el so... Allí l'han dit més de 1000 animalades. Ei, encara el dia més. Pues no treballeu, no? Que n'hi ha 1000 que volen fer la vostra faena. Sí, senyor. Aixina que han fet huelga de cabassos caïdos. Han arreat els cabassos a mig de la carretera. Diu, a veure com passen els camions, tio, sinvergüenza. Aquell ha començat a cridar a no sé qui per telèfono. Com s'haurà posat que el tio Najo, amb tot lo tranquil que ha agarrat una taronja, fa ala fer-la anar, eh? Hola! Li ha volat el cervell. Aquell s'ha tornat, vinga la taronja, pim, pam. A mi m'han pegat, a mi m'han pegat, sí senyor. I jo tot era intentar ficar pau amunt, ficar... I al final ha dit, ai, se quede... Que jo me la re... I me n'ha vingut. Ai, Pere. Però l'home més gordo no ha sigut això. No me digues. Què passa més? Quan venia pa ca casa, per ahir pel Mercadona, una muntona de dones, així en bolses, que diu que havien robat el menjar. No paguem, no paguem! I més pagar és que feriré el dobjot i però el món està loco o què? Ells estan bé. Com que ells estan bé? Que han fet com els locos de les Palmeres? Sí, han fet un escàndalo de pot. Si diu que han maltratat hasta l'encarregat. Quina encarrega? Els dos, jo què sé. La culpa la tenen ells. Però per què tenen la culpa ells? No eren les dones les que furtaven? Claro, però quan arriben a casa segur que se mengen el menjar furtat en lloc de tirar les bolses al cap i les llandetes per la finestra. Perquè t'avisen, si tu entres en esta casa algo que no hagis pagat el preu que toca, jo t'agarri no sé lo que te faig. Sí, me dones la clagueta de la llandeta i me la fas tragar en tot tan clos. Així són pobres però honradets. Jo vull anar en la cara ben alta per carrer, que ningú me puga dir res. Però tu com pots pensar que jo? Mira, jo abans te deixe morir de fam, que entra si en casa algo sense pagar el preu estipulat per la llei, per l'amor de Déu. Doncs això vull jo. Quería pa dinar algú. Això... Això què és? Que no saps llegir o què? Comida equilibrada para perros exigente? És molt nutritiva, ho posa ahí en l'etiqueta, eh? Pues si tanta grata la menges tu. Però si és de lo més bona pel pelatge. Però quin pelatge? Pues si això posa ahí. Però si tant te molesta, puc fer-te una paelleta en un momentet, home. Pues casi que sí. Vale, vaig a fer-te la paelleta. Una paelleta de què? Del piste per a canaris. Del piste per a canaris? És molt bo per la diabetis. Però si jo no sóc diabètic. I quina culpa tinc jo que tu encara no siguis diabètic? Ja m'ho agrairàs, ja. Que és que el secret està en el sofregit. El sofregit se fa en cucs de pescar congelats. Agarres una cebeta, la talla... Que asco, per l'amor de Déu. Me'n vaig. On vas? Al casino. Al casino a què? A menjar algo decent. En quins diners? Donen diners? Quins diners? No t'hauràs gastat tot el que et vas donar la setmana passada. No, però tu no saps que n'hi ha que pagar la llum, el gas i la hipoteca o què? Què vols? Que ens desnonis? No, no! Stop desnonaments! Stop desnonaments! Per l'amor de Déu! Tu no patis, que es va, Pere, que en un moment me'n vaig a Calanela, que crec que avui he anat a comprar al Consum, al Mercadona, no, al Consum, i li llogaré algun, que siguin uns macarronets i un poquet de tomata. Que tu ja saps que aquests gorrones han vingut a menjar la bona cosa de paelles a la nostra casa, eh? Ja. No! Què? La tele no se pot enxufar avui! Per què? Ja no va? No! Ha vingut el de Iberdrola, el de Iberdrola. Ha vingut el de Iberdrola i ha dit que si connectem algo més a la llum, que mos botarà la instal·lació i tindrem que fer una derrama. Derrama. No, derrama no. Derrama no. Però tu no patis, que és que... No podem connectar res. No podem connectar res, eh? Res. La culpa la tens tu.
en ese secaor, en ese moñaz de chitana que té. Eso parece una turbina. Eso carrega tot. No será de lo que el gaste yo, ¿no? Tú no patisques que me vaig en un moment de taper macarronets o a per lo que... Cada vez ves, pero tornas en ese cucs de pescar, dixo. Que no, que te duré. Igual es peixets que ya están pescaets. Ale, amor. Era posible en afán que yo ti. Echar de vos. Pues igual no está tan roído. Sí, lo que es que le falta. Igual. Y yo me facho una paelleta de este dalpiste. Porque vamos. Le ficaré una pastilleta de becrem en que siga. Y por lo menos algo de gusto y donar. A becrem. Se asosta más buit que el armario del Tarzán. Me caguen todos. A ver qué me echen. Pues si su mente en Space Shows también será para las personas. ¿Quién es? No. Chico, Albert, ¿qué pasa tan del lío ahí más? ¡Uy! La policía, ya usé, la policía, ¿y qué vale? La pol... ¿Qué han furtado en la. Ya usé, si en les dones, en les bolses, lo habéis yo, uy, a unas canas. ¿Totes les dones no? ¡Que ya va! ¡Oy! No, totes les... La megua dona no na. Diu que agudo de desenmenar a una amiga porque el papa le había dit que tenía que ganar al Ibis. I... ¿Con que no entendré? ¡Sí que ya va! ¡Oy! Bueno, así nos atrevía bien de la policía, lo que nos faltaba, a ma casa, li diré més tan pudent. ¿Que aquí es? ¡Obriga, policía! ¿La policía? ¿Qué valen? Registre, así está el ordre. Registre en toda la casa. ¿Hi ha alguna dona per ací? ¿Pero que busquen? Escolte, no es fácil simple. Estén cercant la mercadería robada. O si preferéis, la mercadería retirada a preu fortament revisat del consum. ¿Hi ha alguna dona, sí o no? Tornar-li les dones. Collo. I venen a buscar-la així a ma casa. Això és un abús, eh? És un abús. Mire, prenga-li el com vulga. Jo no tinc res a veure. He rebut ordres i he de complir-les. No tenen prou en matamos de fam. Vinga a pujar els preus. Mire, mire que tinc pa dinar. ¿Això què? Menjar pa vos. I vostè se menja això? Pues si li fica una miqueta de llima, no està tan mal. Díselo, díselo. Una pregunta. ¿Vostè no coneixerà a una dona prenyada que sigui d'ací? Clar que la conec. És molt amiga de la meua dona. I jo som molt amic de la seua parella. Però, i sa parella? És ell o és ella? I a vostè què li importa? Tinc que reunir tota la informació possible de les persones que han estat en esta casa. Així que conteste. Ella, la Bibi, i fan una parella espectacular. Me caguen la Bibi dels collons. Encara resultarà que sí que és lesbiana. Com me l'ha capxirat. Què està rumiant? Res, res. I qui l'ha prenyada? Ui! Això ha sigut una cosa... Se veu que el papa Benedicto no volia que anara a l'Ibi. Però com ha vingut un nou papa, diu que havia anat, i anant d'una companyia tan celestial, ha sigut millor que un pardal. Allò li ha agarrat i se li ha un... Bueno, i a vostè per què li tinc que donar ninguna explicació? A lo que anem, què és això que està cuinant ahir? Ui, això és molt bo. Això és una de les meues especialitats. Paelleta d'alpiste. No m'estarà prenent el pèl. Que no, obloreu, està molt bo, eh? No, gràcies. Díselo, que no, que estic de servei i no menge. Estan de servei, per favor. Mire, la veritat és que em donen llàstima, perquè nosaltres també, no crega, en el seu que es donen... Mire, jo el comprenc, i comprenc que les dones del supermercat. Contra el robatori no hi ha més defensa que l'assalt. Però què està dient? Que sí, que això no pot continuar així. Vostè no em creurà, però jo ja estic fart de vindre casa per casa per efectuar aquesta jornada de registres. I per aquí, per uns porcs especuladors, que estafen i roben. ¿Usted es policía? Claro. ¿Pero de la policía de verdad? Sí. ¿Y no le fa vergüenza dir esas cosas? No. Si es que sembla de Podemos en la coleteta y todo. Bueno. ¿Que no será usted el Pablo Iglesias que se cola en coches puestos? No, el que ocurre es que yo pensé en moltes cosas. Y a mí se encabreche. ¿Por qué he de deixar ya de veure'ns como si fuera una colla de cretins analfabets que es mouen a todo de xulet? ¡Asaltar! ¡Abordar! ¡A les seues ordres! Como si fueran gossos. Sí, y con tan parlar, o han discutir, o han expresar ideas propias. ¡Kiko! ¿On està? Así, al segon! Vosaltres pugeu a tres pisos! Vale. Qué fort. I si pensa així?
¿Per qué ha triat vostè esta professió? I qui tria? Que vos tampoc ho triat la porqueria per a gossos? És que us de pescar una pista per a canaris? És que no tenia una altra cosa. Doncs per a mi tampoc hi havia una altra cosa. O emigrar, o agranar els carrers o la policia. Vostè què haguera fet? Ah, sí que és difícil, però... No sé, podria haver fet una altra cosa. Sí? Clar. Podria haver emigrat o collir taronja, no sé. Alguna cosa podria haver fet, dic jo. No. Que poca vergonya. Un policia diguent aquestes barbaritats. No m'ho puc creure. Mire, les lleis només beneficien els rics, saps? Però és que les lleis es poden canviar. Per això tenim el Parlament. La democràcia és partit. No anem a això seria el caos si no estigui la policia. La policia és necessària. Clar que sí. Sí? I si les lleis només beneficien els rics? Altra vegada t'he dit. I si és una tapadora per als empresaris a gran escala? Pues ja li ho dic, se poden canviar. És que vostè tot per la borda. Mire, i on es canvien? Qui les canvia? On estan els canvis? Té raó, en això té raó. Les úniques reformes serioses les haurà de fer la gent per seu compte. Perquè mentre seguim delegant, confiant, tenint paciència, autocontrol, autodisciplina, etc. Així no canviarà res. I ara perdone, però he de continuar en el meu treball. Ah, sí, home. Primer me fa un discurs que ni la passionària i ara se posa a buscar les misèries dels pobres. Té raó. O amolle tot i ja està. És clar que encara em fa falta valor i consciència. Com no va poder triar? Pues podia haver anat a collir taronja com jo i estar a ple sol. O haver emigrat com fa molta gent jove ara. Però no, vostès des que parlen molt i després no fan res. Vol que li diga on estarà demà? No. Estarà molent-me agarrotades en qualsevol pique de vaga. Té raó, però no té per què ser així, saps? Pot ser que un dia d'aquestos, a sabent-te, de que els policies s'han negat a repartir hòsties per compte dels empresaris, o que s'han passat a l'altre bàndol. Vinga, va, no digues tonteries. Les coses estan canviant. Adeu i que li aprofite. No pensarà anar-se'n sense fer-me el registre? M'ofendria. Així som una casa honrada. Busquen els armaris o baix del sofà, jo què sé. Per a què? Per a trobar un embrague brut? Au! Era possible. Abans me'ls trobava els policeros d'extrema dreta i ara, així. Així s'han anat les parades sempre, vistes. A la policia serà possible. Me caguen. O si tingueren que fer cas, això seria el caos. Han estat així? Qui? Que no t'has enterat que la policia està registrant casa per casa? Pues sí. Han trobat menjar en moltes cases i l'han confiscat. Pues m'alegre. Què t'alegres? On deixe menjar era menjat comprat normalment, Pere. Això sempre passa. Sempre paguen justos per pecadors. Ara que això és un dir, perquè així també han vingut. I jo els ha dit, regireu bona cosa. Regireu en els armaris o baix del sofà on vulgueu. Sí, senyor. I què han trobat? I què volies que trobaren? Res, home, res. Però moltes coses. Creus que no les tens en casa i... I què? I te les posen ells per a comprometre't. Sí. Sense anar més lluny, el fill de Rosa, la del cinquè, anaren a sa casa a fer-li un registre i li posaren baix del sofà un quilo de coca. En tomata? En ceba. No te jode. De cocaïna, cocaïna, de droga, home, de droga. Ja que és llista. Aixina, que ells venen a casa amb l'excusa del registre. I t'amaguen drogaïna baix del sofà. Home, lo de baix del sofà és un dir, Pere, lo de baix del... No has pogut alçar i se sofà en ta vida. Pa què ho intentes ara, Pere? Perquè està atornillat. Perquè està atornillat, tira, que aquesta l'han elevat. Dili algo, pobre tan igual. Què fa ahí? Xica, què passa en la porta? Passa, ui, quin disgust. Va, dona, va, què passa? Pues que s'han portat un disgust en vore entrar a tanta policia i tan assà que mira. Imagina't que un guàrdia civil, un sergent, volia palpar-li la panxa. Palpar-li la panxa pa què? Ui, pa vore si en ve d'un xiquet lo que duia era arròs o macarrons. Eren cabrons, me caguen la maïda, quina cara fa. Sí, pobre. Ui, lleva la xaqueta que està suant. No! Gràcies, estic molt bé, estic. No, fa una calor de por. Ui, no plou, però fa una calor que... Se l'has dit, se l'has dit! Se l'ha com un tito. Jo crec que té febre i tot. Ui, doncs va estar mala, eh? Ui, doncs clar que està mala. Si va de part, com no va estar mala? Ja! Com que ja? Un moment, no
sabies ni que estava prenyada i ara t'extranya que vaig a de part. És que em sembla prematur. Prematur? Tu sí que eres prematur, tu. Bueno, és igual. Si està de part, convindria cridar un metge. No, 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 una ambulància. No, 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 a una ambulància no. Una ambulància? Però no, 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 no he reservat el llit. I és de la Seguretat Social, hem de reservar el llit a... amb un mes d'antelació, lo menos. I tu per què no has reservat el llit? Ah, sí, molt bé, nosaltres ho hem de fer tot, no? Mira, si la Bibi i això a menys més de soga. Però què ara va fer la Bibi si no ho sabia? Que no ho sabia, perquè ja té prou, en donar-nos la nòmina i dirà, ale, Tina, apanya't, ara pots prenyar-te, ara no te pots prenyar. I no importa si la xica és una catòlica fervent, que somia que per les nits el papa li canta en argentí. Las peras con las peras tienen que estar, las pomas con las... Calla, calla, calla. Sabeu, què dic jo, Bibi? Si tu sempre estàs dient que estes no tenen una perra i venen així a menjar-se tot lo nostre, d'on han tret els diners per a taula i pagar-se... Jo no t'ho he dit jo, tu, en secreto, sempre. I se tratament... En secreto. Això val més diners que... D'on han tret això? Doncs... Doncs... Que després de que el papa se li apareguera en somnis, doncs... Ai, quin dolor de cap que porte. Ai, Nela, conta-li-ho tu, que jo no comés, eh? Jo? El papa, no te jode. Doncs... que després de que el papa se m'apareguera en somnis... doncs... en perill... en perill, conta-li-ho tu. No vals per res, xiqueta, eh? No vals per res. Doncs que després de que el papa se li representara en somnis, pues la Nela va pensar, a on vaig? I se n'anà cal retorn. Se n'anà cal retorn. No me digues que Donald li ha donat els diners. Donald? Però què té que veure Donald Trump ben dotat? Que Donald Trump? Donald, Don Alberto, el retorn, no, dona. Però de quines amistats tens tu en el retorn? Jo de quan vaig a pregar? No com tu, que no t'arrimes per allà amb un dia, mamà, jo de casa, senyor, xau, de casa. Va, per l'amor de Déu, i deixa'm contar. Pues se n'anà al retor i Donald li va dir, pues mira, anem a Sant Pere, anem a encomanar a Sant Pere. I allà, Donald la va fer a sentar-se ahir, a xenollar-se davant de Sant Pere, que per cert, ara segur que li han fet un lifting, allí dalt de la trona, i Sant Pere, al poc de temps de sentir-lo del papa, va catxar el cabell i li va dir, que me digué, de què te va dir? Que què te diré quan se'n vaig a este lloc? Sí. No, era una coseta que tenia tu. I Sant Pere li va dir, una ela vés-te'n a casa i xita. I a mitat nit, notaràs com ve el coixí i salta. I la ela se xita. I de repente, a mitat nit. Pam! Primer miracle. Tendre el coixí començaren a eixir bitllets de 100 euros. Ui, bitllet amunt, bitllet avall, bitllet amunt. Quant te dona? Quant te dona? Com que quan li dona? Com que quan li dona? Quant te dona? A parir? Con lo necessari per pagar el tractament, home. Però això què és? Si pareixes el Risto Mejide i se... vemos l'entrevista. Ai, Sant Pere Gloriós, vine a rezar que a nosaltres ens fa més falta que a ella. Aleluya, aleluya, aleluya. Mira, que te falta lo millor. La estampeta de ta mare, que no me la llevaré de damunt en la vida. Jo li rezo a Sant Pere, però quan me maisquen una panxa de 9 mesos la faena serà teua. Para de rezar! Només me'n faltava una altra. Però qui és ara? En què has quedat a estes hores? Jo què sé? Qui és? Qui és? Policia, obriguem. Però tu no m'has dit que la Guàrdia Civil i la policia havien estat així o què? Sí, però sí, han estat així, jo què sé. Com que la policia... En parit! Adéu-s'hi. Què vale? Efectuar un registre. Un registre? Sí, ja fer registre. Amparín! Calla! Que te tinc que dir una cosa! Que te calles, que està la policia! Que és el meu exsogre, el pare de Quico! El teu exsogre és policia? Pues claro, és guàrdia civil! Què? Que li diguem que ja han vingut, així? A mi m'he donat el mateix. Jo he vingut a fer un registre i vaig a fer-lo. Ui! I després a qui m'enviaran? Als Plinios? Als Geos? Que m'enviaran a tota la guàrdia? Té més del mig, i sempre no m'ha feina, home! No sé, passa per així, guàrdia civil, ahir vaig a vostè. És que no t'enteres, Pere. Si és que tots haguem de fer la nostra feina.
La Nela i jo no anem tots els matins a l'almacén i estem des d'aquí sense sol hasta que es pon. Tu no te'n vas a collir, a tallar, a empeltar, a regar, etcètera, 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 totes les hores que ells volen? El que fan és veure que tot això nosaltres ho complim. Però, senyor Guàrdia Civil, a que vostès mai miren que mos paguen els jornals com toquen? A que tampoc miren que no mos paguen però és prou les hores? A que no contemplen la prevenció de riscos laborals, eh? A que tot això... Amparín, no digues això. Que ells tampoc fan això per gust. Ah, no? No, ells també estan farts de ser uns manats i de complir ordres d'uns altres. Si no se senten persones, estan farts, se senten com gossos, esbirros dels patrons, fa que sí. Escolte, què és això de gossos? Sí, dic que vosaltres també estan farts de que es manen a votar, a saltar, que vostès no són persones, són gossos. Vostè està detingut, oi? Per què? Home, per què? Però fent-se jo oficial i insultar un oficial públic. Però si això no ho va dir jo, ho va dir un policero. ¿Que la Guardia Civil son gossos? No, no, ellos, los policías, que se senten como gossos. Si la policía se senten como gossos, ya es. Pero contra el que digo, está advertido. Collons, como están de separados, es cosos separados. Escolte, ¿y si el policía que ha vengut no será un alta ancoleta? Pues sí, parecía el Pablo Iglesias, aixinant un cap que parecía un buque. Me caguen la pena negra. ¿Eh? Ya está así el meu Kiko. ¿Kiko li es? De tots els policies que hi ha, en un gos de Podemos es el meu fill. Ja saben de què ha vingut ell? Si l'ordre la tenim nosaltres. Pues si sabe la donat ell. Vostè, lleves del mig. No, és que estic un poc cansat. Lleves del mig. Lleva't ahí. I vostè? Nela? Què fas així? Si estàs prenya. Però que es coneix, eh? Calla't! Però si no sabia res. Com estàs? Ai, quina alegria. No me digues que me'n fue bueno. En el disgust que jo portava, si el meu Kiko m'havia dit que eres lesbiana, dices. Però sí que està passant, ai, què passa ahí? A veure, tranquil·lissat, ara no ho contaré. En perill, jo? El meu Kiko festejava la Nela. Però a mi m'havia dit que l'havies deixat perquè t'agradaven les pròxines. Però això ha estat així esta vesprada, perquè t'ha deixat penya. Ai, quina alegria! Quina alegria, ni que estàs. Tu no m'havies dit que esta era de clòxina? I clar que és de clòxina, però de clòxina, clòxina. A veure, Nela, reina, explica-li a este bon guàrdia civil tota la història perquè està armant-se un lío pobre en el cap que no és possible... No, explica-mos-la tots, explica-mos-la tots. Doncs... A mi m'agraden molt les clòxines. I vull molt a la Bibi. Però és que ha vingut el papa Francisco i ha parlat en el rei Juan... en el retor Juan Carlos i bueno... Ai, per l'amor de Déu, de la vina! Que això flora! Ai, oh! Però què te passa, Nela? Ui, la pobra, que va de part! Sí, prematur, de 5 mesos! La pobra ha tingut fa un moment una crisi perquè un policia volia palpar-li la panxa. Palpar-li la panxa? Palpar-li la panxa, palpar-li, per veure si em podria d'un xic que duia macarrons. N'hi haurà que veure, però no passa res, perquè com és una obrera... Ala, palpeu-li tots la panxa, palpeu-li la... S'està passant-se que... El buit de por! Han cridat una ambulància? Una ambulància? No, una ambulància, quin sant, una ambulància? Bé, no volen deixar així a Nela, amb el risc per la seva vida. A més, el prematur, com diuen, podria perdre el xiquet. Dius com hi havia que cridar una ambulància? No t'ha dit jo a tu que no poden cridar una ambulància? Que és de la Seguretat Social, hem de reservar el llit amb un mes d'antelació i no l'hem reservat, no l'hem reservat. Però és que li agarrarà alguna cosa al xiquet així? Que li va agarrar al xiquet? Mira, per ahir ve l'ambulància que han cridat per la senyora d'abans. Ajuda'm. No, no. Per baixar la maneta. No, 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 i sí que assumís la responsabilitat que és mica així. Ui, que en l'hospital no es moriria o què? No seria el mateix. Allí podien reclamar, seria negligència mèdica. No, que ja li han dit que és prematur. Sí, prematur de 5 mesos. Però som molt prematura, eh? Però que no saben l'avançat que està la medicina moderna avui dia. Que no sentim mai parlar del part in vitro. Pues clar que sí, però ja li han dit Guàrdia Civil que és de 5 mesos. I de 5 mesos com el van a ficar en una tenda d'oxigen? Sí, home, de 5 mesos i de camping, no, no. Però que ignorants que són. Que no saben l'avançat que estem així precisament a València, a Libi. Que fins i tot doña Letizia ha vingut dues vegades. Jo mateix està de servei allí. I he vist com fent un trasplantament. Un trasplantament de què? De prematur. Agarraven un xiquet de 4 mesos i mig i del ventre una dona que no podia tenir-lo. I els ficant dins del ventre una altra dona.
el ventre? Sí, mitjançant una cesària. El empeltaven amb placenta i tot. I a 4 mesos i mig, xiquet al món i a córrer. Quin destrellat, això és que fan trampa, home. Que no, que jo també ho he sentit. Un xiquet que neix dues voltes. Xiquet que té dos mares, que sí? No, no. No dona el meu consentiment, no, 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 jo no assumís la responsabilitat. No, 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 jo dono el consentiment. Assumís tota la responsabilitat. No vull problemes per falta d'assistència. A veure, està bé que vinga així a ma casa i mos faci el registre que vulga. Que no mos deixen viure. Però almenys, home, deixeu-mos morir mos en vulgam, no? No, senyora, no. No podem morir en vulgam. Ah, no. Han de morir si on diga este home. Ara, a morir si on diga ell. No, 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 que la neneta baixarà. No, baixarem, baixarem. Mare, puja la llitera? No, no, ella, no, ella no. Pot anar, ara, ara, anem, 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 sí, no. No, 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 que se nos corre, que se nos corre! Que se nos corre! Ara sí, sí, vinga, sí. Que se m'escorre, que se m'escorre, però que sí que s'escorregueren al món i a figa. Però si és que se m'escorre! I això? Això és manera de portar una panxa i de caminar. No has vist com caminen les dones prenyades que se tiren cada darrere una miqueta i cine i fan tumba, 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 tumba. No tiene la ganancia. Le bajo la ganancia dos. ¿Así no? Bajas un poquito así y le subes. No vals pa res, no vals pa res, tia. O sea, és que jo no entenc res, no ho entenc, sí que no ho entenc. Ai, en Marín, i què fem si és de l'ambulància se donen compte de que estem embarassades d'arròs i macarrons? Si no se donaran compte, perquè se ho explicarem tot i com seran dels nostres, en seguida mos ajudaran. Ara vaig a arreglar-te una miqueta la panxa, a vore si n'ha perfilet. Mira, un poc de pena sigui. Ves espai, ves espai! Ai, que tinc una... Ai, que t'he venit! Què passa, què passa? Deixeu-me a mi! Però per què està tota banyada? Que ha trencat aigües! Que se li di! Me vaig a vosaltres! No! Tu queda, cariño, queda! Arreplega tot això, que ara enseguida te tocaré per telèfon! Queden solo tres. Solo tres? Tres solo. Ho tocaré això perquè s'ha pegat al piso? Ai, quin cacau! Ja se'n va. Ai, per favor, quin cacau, quan la Bibi s'entere que va ser mare. Ai, se li agarra un atac. O si s'enteren que el seu fill l'han ficat en la panxa un altre. Li agarra un contraatac, per favor. Ai, tindré que contar-li-ho. Aniré poquet a poquet. Ja està. Es començaré per el papa. Sí. Perquè si no, sóc... Ai, quanta aigua, per favor. I cau olor. Si és que... Fa olor a vinagre. És com si fos... No sabia jo que abans de nàixer estàvem 9 mesos sense almorra. Què és això? Una oliva! Este pensa almorra, jo olive! Me cago en la mare que va. Ja se'n va, en Sant Pere, tira-hi una maneta, perquè si no... Una altra oliva! És possible? Si no fora perquè són d'origen incert, me les menjava. Perquè tinc més fam que un gos xicotet. Ai, per favor. Mira, a vos s'acaba de fer la paelleta esta. Un poc més de ceba. Jo crec que ja està quasi. Mira, mitja tomata. Això també farà vostè. Hola. Ai, què fa ser el meu encenedor? Mira que li ha dit vegades que no el gastes, que encara el té que trencar, si és per soldar, no per encendre el foc. Que manieta. Eh! Se pot? Bibi. Bibi? Què passa? Què fas així? Ha anat a casa i allí estava tot a guard de part en part i la neneta no estava. Saps algo d'ella? Sí. Ella ha estat així. El cas és que, per si vols saber-ho, en Parín i ella se n'han anat. Se n'han anat a on? Ui, romansos d'elles. Romansos? Romansos, que no mos importen. A ti sí que m'importen els romansos. I si tant t'importen, per què no has reservat el llit?
¿Quién pa' qué? Ay, son cosas de ellas, ¿no? Tú es dones el show y que se apañen. Ahora tin diners, preña. Ahora no tin diners, no te preñe. Y dona igual que el papa, las peras con las peras, te dona igual todo, ¿no? ¿Y qué te que vore tot això en la nueva Bibi, que se embacha de casa, dice les finestres a huertes de par en par y no me dice una nota, díganme, cari, ahora torne. Pero, ¿qué nota tenía que disate? Si tú ahora tendrías que estar en Francia. ¿Qué digo? ¿Qué fas tú así? Y esa es una historia que yo volía a contarte. ¡Sentad! ¡Sentad! Tú no sabes lo que ha pasado. Te daría una cerveza, pero no tenía. Y eso. No tenía de res. ¿Qué? ¿Qué ha pasado? Por el amor de Dios. Por res. Que arribat allí, y arribat el... y se l'han carregat. Y me diu, vine pa' casi, vine. Es carregant el camió a pressa, que abans de les setes que estan en la duana, no, en la frontera de França. Dic, on vas tu tan a pressa, home? Que sí, que tens que carregar el camió. Ah, i no te penses que vas a cobrar ni un duro en hores. Perquè els collidors els heu dit i han penjat els cabassos i han ficat peu en armes. Peu... en guerra. Això. Això ha sigut una guerra. I jo me quedé mirant-lo i dic, pues tu eres poc de re que te fill d'una gran... Per favor, dime, que eres animal. I me diu que con jo n'hi havia 50 que estaven desitjant d'agarrar el meu puesto. Mira, diu, així n'has que carrega presa el camió que te l'has d'arrear cap a França. Perquè diu que Nimbus i a Plasència havien tallat ja les carreteres. Allí s'havia armat un lío de padre muy señor mío. Com que jo dic, pues no, che, jo no vaig a ser l'esquirol que ara se fique en contra dels meus companys. Si ells han penjat el cabàs, jo pese... pese... i a pensar lo que pensava, m'ha girat i has començat a vingar a taronxar ells! Com que jo també. Que qui més ha tirat taronxar? És igual, ja t'ho contaré més avall. La qüestió és que t'has negat a anar. Home, clar que m'ha negat a anar. Ja està bé de delegar en uns i en altres, home, ja està bé. Que tenim que demanar permís hasta pa pisar. El govern passa de tot, el sindicat, mira, pam, pam. Que passen tots de mosatros, ja està bé, ja. De tindre que procurar per tots, anem a ficar-se forts, anem a fer-ho ja per una. Però tu t'estàs sentint que aquest tall de destrellats estàs dient? Dona, pareix mentira. Ui... negar-se a treballar. Tu lo que vols és que mos tiren a tots de la faena. Home, no, però no anava a ficar-me jo en contra de tots els meus companys. Caga la mare que la parella. Tu lo que mos buscaràs serà la ruïna, la ruïna. Per favor, parles igual com policero que ha vingut antes. Uno en una coleta que dia que li havia que atracar el supermercat, que si tot era no sé quantos... No sé de qui me parles, no el conec. Pues sí, sí, uno que parecía el Pablo Iglesias. Adiós. Què? T'has menjat això, no? Que no podia menjar meu, no almoçar, me l'ha deixat en el camió. No n'has ficat ni llima ni res. N'hi havia que posar llima? Que ho sé. Què és això? Està bo? Està bo? Prou! Està boníssim. Hola, fa bona cara, però... Ah, que sí? Que diria que estaria pitjor. Sí? Què és? No ho havia t'ho dit. No te guipes, no? No me guipes. Comida para perros exigente. Ala, va, estàs boig o què? Que no, que és que sou gourmet, para perros gourmet. Però està bo. Pues espera, tens que tastar això. Mira. No havia provat en la vida res com això. Una de les meues especialitats. Paella d'alpiste de canari, en cucs de pescar congelats. Pues l'alpiste te s'ha quedat un poc dur, eh? És que és animal. Ixe és el secret, l'alpiste té que estar dur. Però els cucs, bona cosa de sofregits perquè mollen la substància. Està bo? Això és una exquisitesa en els països asiàtics. I per la diabetis diu que és boníssim. Bueno, boníssim, sí, sí. No, no te... Ah! Te'l menja l'oliva! Que no me la podia menjar o què? Pues
Pero que tú nos has hecho de que este mensal morra y olive. Te lo explicaré, ve. Que tú no sabes lo que le digo a la Nala. Es que de un tai de animalae. Por favor. Estás diciendo un tai de estrellas que no son normales. Que si todo es una merda, que si todo es una merda. Es que todo es una merda, escolta. Todo es una merda, la nueva paella estaba bona. Bueno, la paella estaba bona, no. Buenísima. Pues ya está. Pero es que todo es una merda. ¿Qué me dius? ¿Qué? Des diners, de Panamá, de Suiza, del Puyol, de la infantita... Que yo no sabía nada. Que todas las cuitas las llevaba el Iñaki, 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 Randarín, Iñaki. ¡Hala, per la abuela, tot! I después, faltava el papa, que nos aclarí. ¡Lesbiana sí, tot el retorn! ¡Lesbiana no! ¡Lesbiana sí! Ahí se está ben empleat per anar per ahí dient procreu i procreu i procreu. Pero que aquí aprenyas el papa. No el papa ningú, pero la teua dona sí, tu ja manté. Mira, Pere, ya te estás pasando en la brometa. ¿Qué vols dir? Que tu no saps lo que li diu el papa a la teua dona. Que el papa parla a la meua dona? Totes les nits. Que... Ui, els somnis, diu que es prengui un burro, que estiguen a la fresca. Que vaig a Líbia a prenyar-se. Vaig a Líbia a prenyar-se? Però si la Nela no se pot prenyar. Home, no, ho sabràs tu, que vius en ella. Ui? No, no se pot prenyar perquè la Nela, quan era xicoteta, tingui una malformació i baix. Entonces no pot tindre xiquets. I en cas d'anar a Líbia amb el tasse, tindria que anar jo. I però ella me diu que no. Tu? Tu sí que tens una malformació en el cervell. La Nala està saníssima. I se pot prenyar. I pot tindre fills. La qüestió és que en té un. Què dius? Que la meua Nala té un fill, si ni siquiera té panxa. Perquè s'envenava fort. Però la meua dona, lo manifestera que és, l'ha desenvenat i pam! Una panxa de 9 mesos o de 12. Sí, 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 sí. Pere! Tu t'has fumat algo i jo vull que ho compartisques, eh? Que no! Que... Mira, mira com serà que la meua amparin se n'ha anat acompanyada si quasi dona llum així, si ha trencat aigües. Aigües no, tampoc. Era com una salmorra en olives com la que tu t'has menjat. Mira-ho, mira-ho. Ai, que mal... Això era, era una... Ai, feia olor a vinagre. Jo, mira... Bueno, sí, sí. I després de tot això, on collons estan? Se n'ha anat a Libi, a Libi. A Libi? Per què no ha anat ahir a la Senife que està allà al costat? Per què no? Per què... Ai, que retrasadeta estàs. Precisament així en València, que tenim l'IBI, que tenen una màquina de trasplantament. Agarren el xiquet de la mare que no el pot tindre. I li col·loquen a una altra mare, la posen en placenta i tot, i als 4 o 5 mesos, xiquet al món. Calla, ja en la màquina de les transformacions i dels trasplantaments, on collons estan? Ui, torna-li la trompa així, estan en l'IBI, perquè allí hi ha una màquina que agarren el xiquet, el lleven de la primera mane, i a la primera que passa, jo què sé, a la que vaig a d'acompanyar... Ai, no, Amparín, no! Corre, que Amparín, no! Corre, que Amparín, no! Corre, que Amparín, res! Corre! Mai me fas cas. Mira el lío que hem armat en totes aquestes mentiroles que dius tu.
Ara veurem com hi cinc d'ací. Però què és el que ha passat? Si li ho vam explicar tot als de l'ambulància i en seguida ens han ajudat? Si ens han felicitat i tot? Saps quin és el teu problema? Que no confies gent en la gent. O sigui, gent en la gent. Que ja ni m'aclarís de totes les mentires que tinc en el cap. Per l'amor de Déu. I ara ajuda'm a llevar tot això, que aquell encara està en l'error i menys mal que no pot alçar el sofà, perquè si no... I alerta que és fàcil, eh? Anem a colar-lo ahí en el cuarto? Ahí baix del llit mateixa, perquè això... Sí, agarra-ho tot, anem a colar-ho en un momentet i ja està. Ai, que calor que fa avui, no, filla? Molta. Per l'amor de Déu. Vaig a fer en un moment una sopeta, que tinc un ganyol que, vamos, no te pots ni imaginar. Aquí entra. Què és? Què és? Mira si és borinot el meu pere. De pescar congelat. El cebe en la sofregida. I en el alpiste. I damunt protesta de les pues menjades. A partir d'ara et pense ficar-li cucs de pescar congelats en totes les menjades. Ai, per l'amor de Déu, que asco. Trau algo d'ahir de la panxa i en un moment farem algo. Tinc uns fideuets. Pues mira, uns fideus bo. Però faré fideuà perquè és que sols tinc dos perols i no me l'ha gastat ell. Quina, apanya-te'n això. Veus, lo que jo te dic, que n'hi ha que confiar més en la gent. N'hi ha gent bona, tota no. Però si la gent com nosaltres, que a l'hora de la veritat no es tira enrere i planta cara. I per això mateixa te tinc que dir jo sempre que... Eh, què estàs fent? Pues llevar-me la panxa, no voldràs que la porte tota la vida a ficar? No, que jo en ma casa no vull res furtat, eh? Ui, bueno, tindrà cara. Cara no, cara ninguna. Ara en un moment agarrem en tot i se menjar que n'hi ha, me faig jo una bona panxa i... Trobem un fal trencadís. En un momentet, en un parell de viatges, ho dugam tot. Sant Parillo, estic farta, jo me llevi això i en Pau, jo no puc més. Mira que eres simple, Simple? Jo simple, però a veure tu que eres tan lista, què li dic jo al teu home quan vinga i me veig sense panxa i sense xiqueta? Ja ho tinc pensat. Li direm que has tingut un embaràs psicològic. Psicològic? Sí, passa molt de sovint. Una dona creu que està embarassada i se li unfla el ventre i després només li és aire. Ja s'han de què he tingut jo un embaràs psicològic, amparín. Nena, s'han del papa. El papa se t'apareixia en somnis i te dia prenya-te, prenya-te. I tu t'has prenyat, però només d'aire. Es diren que s'ha anat allà al potro, t'has ficat tota espatarreta, t'has tirat quatre bufes ben tirades i xiqueta al món, i en Pau. Hòstia, amparín, jo no ho tinc clar. Tu sí que ho tens clar. Mira, ara si ja serem les dos en un momentet, jo en una bona panxa i veuràs... Acompanyes i ja està. No ho sé. No ho saps, però me vas acompanyar a... No, preferis quedar-me cuidant el menjar. Pues mira, ja sabia jo que vendries con gente. Agarres el soldador del Pere, si s'entera me mata, però això el gas enxufa de lo més bé. Apretes ahí. Veus? Sí. No ho toques perquè està cremant, Però se fica rotxenc o algo o... Rotxenc mai. Alcina? Alcina, molt bé, Alcina. Vale. Així és el gas, vale? Gires, enxufes i en Pau. No sé si sabré, amparín, jo no sé. Dona, hasta ahí arribaràs, no? Encendre un gas, ho dic jo. Mentires no, però un gas, apretar botó, girar rodeta, encès el gas. Està clar? Mira, per ahí va Maria, la del tercer, en una panxa com vosaltres, xica. No, caram. Per l'amor de Déu. En este sant poble no se pot tindre una idea original. Mira, enseguida te la copia. Vaig a fer-me panxón i se n'anem en un momentet. O si vols, t'esperes. Mira'm un momentet el gas. Mira, saps què te dic? Que jo... Jo me'n vaig en tu. Jo no me quedi així a soles. Que jo ni sé poc, està tan perillós. Jo ja estic preparada. Espera, que no me capa. Adéu. M'ha fet... Agarra bona cosa. Nena! Ale, el cabet i tot! Jo ho fiqui al mínim. I això, quan arribem, la paella estarà feta. Ja, nen, sé que estic patint. Ai, avui sí que és el dia de la mare, nena. Patint, ai. La segona palleta en la... Sobre con la setmana passada. Mira, ja sí que estaria ja tot fet. Jo no puc més. Tinc els peus un flaix, vas xopet. Tu i la teua mania de recórrer tots els hospitals.
Ai! Si ja t'han dit que no està ingressat, per què tanta excursió? Pues com se va ser fia d'ells! Sí, t'anima. Me fia un pèl. Mira, saps què t'he dit? Vinga, vinga, vinga! Mira! Adiós! Idiote! Adiós! Què ha sigut? Què sé? Sí, pasillo. Saps que has parat el camió? Enrere, enrere! És perillós! Pot ser que estiguen carregats de material inflamable i que exploten d'un moment a altre. Mira, policia! Ah, és vostè! Què passa? Què tal? Quina vida la nostra, eh? Sempre veig en situacions agradables. Vosaltres, deixeu estar, aneu-vos-en a treballar! Escolta, tu de què coneixes a Ixe? Ixe? Ixe és un podemita dels pitjors. A mi que no és policia, que és un infiltrat. Sí, tu saps a qui infiltrava Ixe? A la meua nena. Sí? Sí, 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 no dissimules, que tu ja ho sabies, eh? Policia! Què passa? Mire, mire què passa en el camió. En quin? En el que ha volcat. Ah, clar. Fosa càustica. Això no explota. Això ho posa fora, però no saben què porta dins. Però què va portar dins? Si és un camió de transport internacional. Això el pillarien en totes les fronteres, home. Ai, que desconfiats és esta gent, eh? Ja veurà com explota. El camió no explotarà, però a mi n'explotaran les pilotes. Saps què porta dret des del matí? Mira, pues. I nosaltres què? Alça pronta per anar a collir. Si està banyada la taronja, torna-te'n a casa. Quan més calor fa, tu ha cremat llenya. Ara, replegar-la que ha caigut a terra, quan no va empeltar, quan no... Mira... Sí. Vostè ja està preparat per entrar al policia. Per què no prenem un puesto? Si prenguera el seu puesto, el primer que faria jo seria retirar esos sacs. Perquè en l'aigua que cau, concep càustic vol dir que crema. Si això se posa a bullir, serà el safarranxo de combate, eh? És veritat. Tireu-me una mà. Sempre m'agrada la gent tenir iniciativa i amb bona voluntat. Anem. Yo a este no pensé ayudarlo. Va, ayuda, llevas algo en cacao. No, que no, que no me las presenta ni res, si no, ¿no? Ah, va, anem a ayudar. Dins. Yo es que soy fluyente. Y una pregunta. ¿Vosotros que heu arribat abans no heu vist el camionet? Ui, no. Ai, damunt de que l'ajuden molt de que li donen conversa. No, no. Calla, a vos se han quedat atrapats baix del camió. Vine, corre, corre, eh? No, no. Si s'han salvat. Ui, doncs encara gràcies, no? Sí, però en força de sortir pitant. I per què? Perquè estos sacs que estem salvant en tanta generositat no contenen sosa càustica, sinó taronges de Marroc a preu de vergonya. Però què està dient? Que sí. Home. Mira. Sí? Donen taronges? Què dius? Serà possible? Jo no ho portava. La primera càrrega anava a Suïssa i l'altra a Alemanya. I com se'ho apanyen els controls? Pues mira, a la Unió Europea no hi ha fronteres. I clar, d'això s'aprofite. Agafen la taronja del Marroc i la passen com valenciana a preu d'or. Serà possible? Mireu, ahí estan les etiquetes. Lleva d'ahí, figamústia. Mira. Taronja valenciana, canet de merenguer, les palmeres. Lleva d'ahí. Que fort! Això és indignant, això és indignant! Molt bé, indignes, protestes, que la indignació és la millor arma d'Escobar. I vostè què pensa fer? Gràcies a la vostra col·laboració, detenim el pas de la taronja cap a Europa. Després faré un bonic informe i denunciaré la finca dels Palmeres. I aquesta mateixa nit la televisió informarà de la ràpida i espectacular operació policial contra els pirates que atenten contra la taronja valenciana. Així n'ha avisat en més temps que suficient. Els propietaris podran pegar la fugida a l'estranger. La televisió qui puga enxufar? El jutge es condenarà uns 4 mesos en rebel·lia. El president del govern concedirà el perdó com a 3 vegades i tot arreglat. Però almenys la càrrega... La càrrega serà retornada als propietaris. Previ pagament d'una forta multa, a la qual recorrerà les vegades que faci falta fins a aconseguir pagar només la fiança. I la càrrega, doncs, se pegarà per Marina Leda, per exemple. Marina d'Or, Terrós! No, dona, Marina Leda, on és alcalde el Gordillo, ixe? Que Gordillo és alcalde, ara? Pues claro, bueno, és igual. Jo no m'ho puc creure, això. Jo tampoc m'ho crec. I a mi què m'importa el que tu te cregues? Jo no m'ho crec per l'uniforme que porte. Però vostè diferent, sap? Vostè no s'ho creu perquè... Perquè sóc un covard, no? Sí. Damunt encara voldrà este que digam lo que podem dir i lo que no podem dir. Vos respecte a l'autoritat, vallenato! Vosaltres! Diseu esos sacs! Escolta, Pere, saps què t'he dit? Que jo vaig agarrar un sac i me l'emportem a casa. Sí, dona! Ui, veig, és a vore. I què vas ficar a l'altura d'issos que ni són llauraos ni són res? Això no t'ho pots emportar, que no és teu. No? No és meu, per què no? Qui ho planta? Qui ho rega? Qui li tira l'abono? Qui ho cull? Qui ho du després al mercat? Tu, no? Doncs és teu.
¿Y qué vas a hacer? Como estem en un país de lladres y sinvergüences, ala, tú también a robar. En vez de todos para uno y uno para todos, esta noche es para mí, que siguen del marroc. Visca el orgullo del cobard, pues. Pues estiven orgullosos de ser cobard, sí señor. Hasta ahí podíem aplegar. Tú lo que vas es alborotar-ho tot y donar las excusas a los empresarios para que tinguen un argument para posarnos un general feixista que nos pose a todos en vereda. Eso es lo que vas a conseguir. ¿Qué ocurre así? Pues ya veo, así estem treballant para la patria. ¿Pero qué dius? Eso es un auténtico espoli. Así yo. Arrea. ¿Tú sabes qué es ese? No. Pues es el pare del Kiko. ¿Qué dius? Que sí, que sí. Hem més animal que una cara. ¡Vosaltres! ¡Solteu-vos el saso, dispare! Uy, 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 uy. Seran cabrons, ja s'han escapat. ¿Y a vostès? Espai! Qui s'ha donat permís per tocar aquests saps? Espai en la pistoleta. Que vostès sempre que entropessen s'han duen algú per davant. I entropessen en una facilitat. No fas el graciós, sap? Está d'acord, d'acord. Pero que conste que estem fent un favor, que si no això se podrís. No necessitem favors, vaig-en-se. Vale, pues au. Pero que conste que ens ho ha dit el policero. Quin policero? Pues el policero de l'Alt, seu fi. Caguen la pena negra. Continuen, vaig a controlar. Te donaràs compte que estem ben pringaets, no, guapo? Que és animal, però és bona persona. I si és el que ha cridat a l'ambulància, si no és la teua nela, parís en casa. Sí, parís en casa. Uy, fuch, ya lo haré yo. No carregues ahí, dalt. ¿Cómo ha de carregar, señor? Escolta, Pere, tengo que decir una cosa. Es que ya no puedo más. Te voy a esclafar con las taronches, sentad, al pollet. ¿Qué pasa? Nos han despedido a todos. ¿Qué ha pasado? ¿Qué estás diciendo? Nos han tirado a todos al carrer. Estem tots en l'atur. Això no pot ser, dona. Que sí que pot ser! Que em veno la finca de les Palmeres. I saps què van a fer? Van a començar a construir apartaments, les canets, los presos, los tots. Sí, perquè vinguin des de Madrid a gaudir de la nostra platja i a vosaltres vos toquen anar a la patuela. No digues animalades, dona. Això no van a fer-ho. Si tenen comandes ahí les Palmeres fins a l'any que ve o a l'altre. Comandes? Però que tu no te dones compte que és la taranja del Marroc, Aulora! Aulora! Veus com fa Aulora podrit? De tant de viatge amunt i avall? Sí. I saps què? Tu i jo ens anarem al carrer. Agarra el sac! I saps què? S'ompliran les bolxaques de diners! Agarra el sac i mone! A fer l'abuela ell! On està l'orgull del demòcrata legalista? Arriba un moment que fins el més covard se li omplen els nassos, dona. Barrem, serà... Vosaltres, ara aneu-hi ser sac. Amb molt bona la gana. Solteu-hi ser sac o dispare. Dispare, dispare. Esteu collons. Que cabrón, sinvergüences. I dient que venim a ajudar. ¿Qué? ¿La Guardia Civil? ¡Corre, corre, corre! ¡Corre! Ay, mare. Ui, com està fent el personatge, per l'amor de Déu. Per favor, no m'ho treu a mi. 3, 6. 1, 2, 4. Sí. I els dos que van fer allí no són la teua dona i la meva? No, és que està bo, no pareixen. Què no? Si una d'elles està prenya? Que no, mira-ho bé. Van les dos prenya, Ah, sí, és de veres, estan les dos prenya, Para. Què, què, què? Que Guàrdia Civil va raire. Les Guàrdia Civil, si és que claro, sap on vius. Com mos ha seguit? Això és perquè em robam massa poc. Mira. Què fem? A casa no podem anar. Doncs anem-se'm a la meua, tira per ahí, raire. Corre. Us hi adelantaré. Vale, 1, 2, micros. Jo crec que hi pensi. Anem amunt, ara ve 3, un, dos, 3. Que no n'hi haurà ningú, home, que el soc del meu Pere estarà buscant molt d'hospital en hospital. I si s'haurà recorregut tota València a peu? Perquè no tenim diners per anar a València en taxi. En tanta càrrega i descàrrega farem una camionera, com la Vivi. Ai, nena. Eres una de les dones més plorones que bones. Menos mal que a mi no m'agrada la clotxa ni m'ha casat en tu, perquè si no... Si no, a mi m'agarrava un mal, d'aguantar-te. ¡Ay, la paella que se mos haurà! No te preocupes, tenim ensaladeta pa un mes. Nena, si m'ha bollit... Què dius?
tallat el gas. Ui? I dins de res m'he tallat... Ai, per l'amor de Déu, ara qui és? Qui és? Cinco. Un amic de qui? Un company del seu marit. Li porta un encàrrec. Ja li ha passat alguna cosa al Pere, alguna taronja li ha bufat el cervell. Espera, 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 que m'arregle l'ençala. Ja, ja va, senyor. Ja, ja li hauri. Puxe, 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 que jo vaig a per vostè. Vostè? Però quina broma és aquesta? Què té les dos ahí? Esta gas sí que vos ha pillat. Mira, si estan les dos embarassades, de sobte. Què pensaven? Que no m'anava a donar compte o què? No sé de què està parlant vostè, eh? Ho sabia, ho sabia. Veig en l'Eta amb alegria que no ha perdut el monet. I vostè, senyora, en 5 hores ha tingut temps de fer l'amor, de quedar-se embarassada, fins i tot arribar al 9è mes. Quina rapidesa! Està vostè molt equivocat, eh? Calle, senyora, que no m'enganya. On està la mercaderia robada? Com? Què està dient vostè? La cosa ja està bullint, eh? Duc tot el dia veient com els homes ixen a fer neteja. Agarren sac, que li passa a vostè que fabriquen panxe. Duc tot el dia per ahir veient dones embarassades. Està clar la famosa fertilitat de Canet de Berenguer, perquè s'ha aixecat embarassades totes al mateix temps. Dones, xiques, xiquetes, fins i tot una bolleta de 80 anys que té una panxa que pareixia que tenien peçons. Però això no és per lo que vostè es pensa. Això per la Santa Patrona. És la... En sèrio? Quina Santa Patrona? Santa Eulàlia. És que solo hem de pensar en ella. Santa Eulàlia, que era una dona que no podia tindre fills. Nostre Senyor li va concedir la gràcia de deixar-la embarassada quan tenia 60 anys. Me'n tenia més de 80. Als 60 anys, en Parín. Als 60 anys, que no te'n recordes? I l'home més de 80, ni el Papucci, ni el Papucci. No me digues. Si te ho dic, que no te'n recordes o què? Sí. Per això... Per això se fabriquen patxes, per la Santa Patrona. I per això mateix se'n passegen durant 3 dies totes les dones del poble prenyades. Per això és... Quina bonica tradició. Ai, que sí, ben bon, per ita guàrdia civil. Per això traquen supermercats, per a poder dur aliments a la panxa. Hi ha que veure el que fa la fe en este poble. Ja està bé de payasades. Ensenyen la mercaderia robada o perdre la paciència. I què farà si la perd? I et perdis que si mos toca un sol pèl, la desgràcia caurà sobre vostè. No me faig a riure. No li faig a riure? Vols que li expliqui jo la desgràcia? L'home de la Santa Eulàlia també era un incrèdul. I li va dir, Santa Eulàlia, Santa Eulàlia, si realment estàs prenyada, jo a tu te mate, perquè ese fill no és meu. Desabrocha't la bata, que vull vore, ore, ore. Santa Eulàlia, que era molt digna, va agarrar i va dir, doncs me la desabroche. Un altre botó, un altre botó. Pum! Segon miracle, del ventre de la santa, varen començar a caure roses que caigueren totes esteses en terra. Bon i miracle. I ahí no acaba tot. L'home, de repent, va dir, no me veig, no me veig, estic ceguet. I Santa Eulàlia li va contestar, veus, incrèdulo? Això és perquè no has cregut en lo que jo te dia. Ara ja creus? I l'home va dir, sí, crec. I aleshores, pom! Tercer miracle. D'entre les roses va eixir un xiquet que ja tenia 10 o 12 mesos i se'n va anar cara a son pare. Papà! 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 Ara ja pot vostè morir en pau! I li va tocar la front, en la maneta. I l'home va morir, eh? Però molt tranquil, va morir molt tranquil. Ja ha acabat? Clar que ha acabat. Què li pareix? Ensenya'm les roses. Que continua siguent vostè un incrèdul? Sí, molt. I no tem la desgràcia? Ja li ha dit que no. Que consta que jo li ho advertit, eh? Vale, vine així i anem a cantar-li a Santa Eulàlia. A veure. Santa Eulàlia del bon tracte,
Qui no crega en el miracle, ¿ya qué? Caiga en la maledicción. Pasa la mala acción de poner moreles. ¿Pache? Se tenga las consecuencias. Fes que tiba santa honrada, ni ti boira en la mirada. Mirada. A la de tres. Un, dos, tres. ¿Qué es eso? Pues yo diría que es una ensalada. ¿Una ensalada? Mira, sí, col, encisam, tomata... Yo también tengo una coliflor. Yo tenía razón. Esta es la mercadería robada, que la duye amagada para ir la pancha. ¿No? ¿A que encara será un miracle? El miracle de l'encisam. ¿Ya no están les roses? Les roses es que van molt cares. Clar, i que cada un fa el miracle segons l'estació de l'any. I damunt, a veure, per ventura Guàrdia Civil, hi ha alguna llei que prohibisca que una bona valenciana, sobretot si és del sexe femení, no puga dur en la panxa una ensalaeta? No, no hi ha cap llei. Veu, veu? Però sí, per als que furten, per això duren la mercaderia robada baix la panxa. A que encara serà un miracle? Santa Eulàlia del bon tracte! I ara què passa? Què passa de què? Pues no veu que no se n'anarà llum. Jo me veig perfectament. I tu, Neleta? Doncs jo... també, també. Nosaltres es veiem perfectament. Si li està feblint a vostè la vista, això, això és per incrèdulo. Obri l'interruptor i deixa't de tonteries. Amparín, què vols? Que mos han tallat la llum. Ja ho sé, calla't, ja ho sé. Jo vaig a l'interruptor, tranquil, Guàrdia Civil, tranquil, jo vaig a l'interruptor. Ui, perdone, perdone, és que està vostè per el mig, eh? Mire, ja estic, així en la pareteta. Clic, ara està encès. Cloc, ara està apagat. Clic, ui, quanta llumenària, per l'amor de Déu. Ui, sí. No el veig? No el veig. Obri una finestra. Vull guaitar el carrer. Ui, jo en seguida el duré a la finestra. Esperes un momentet que jo duré a la finestra. Per així, pegue la volta. Ui, m'estima, està marejant-me vostè, eh? Per l'amor de Déu, quina manera de marejar. Vinga, per ahí, ale, ara, mira, ale, ale, agarre. Molt bé, Neleta, obri-li la finestra. Ui, quina llumenària, per l'amor de Déu. Ai, quanta llum. Ai, clar, perquè ho hauran ser totes les llums del poble, perquè és Santa Eulàlia. Per la festivitat, clar. Que no me veig. Què, no me veig? Encenga un Siri, per favor. Siri és el dit, però dic el soldador del Pere. Tu és el soldador? A veure, no toque vostè el soldador, eh? Que fa molta flama i crema molt, eh? Fa molta flama. A veure, sent? No, no el veig, no el veig. Deixem tocar-lo, per favor. Se va cremar, eh? Ah! Ja li ho ha dit que se cremaria. Que m'ha cremat. Que no veig. Jo vull que anem a ma casa. Vostè tranquil, que jo el duré a casa. Vam a la porta. Vale, sí, vinga. Vinga, per ací, pegue la volta, pegue, pegue la volta. Mire, ara en seguida se'n va per la porta i veurà vostè. Una, dos i... Vale, jo no l'acompanyo. Oh! Ha sigut això? Ui, jo crec que el xiquet li ha tocat el front de la maneta. Collons, la maneta. Ai, Amparín. Amparín, s'ha trencat el cap. No, nena, no digues això, que s'haurà desmaiat. Desmaiat? Ai, nena, que no respira. I ara què fem? Ai, Amparín, que s'ha encarregat el Guàrdia Civil. Però com s'anem a carregar un Guàrdia Civil? Què fem? Que jo me'n vaig a ma casa, que estic farta de tanta mentira. I me deixes així a soletes? Mira, les claus... Estes són les claus de la Bibi? Segur que ha vingut així, s'ha trobat en Pere, Pere li ho ha contat jo tot. I ara què? Ara què faig jo, Amparín? Ara què li dic jo a la Bibi? Ai, mare de Déu, si jo no sé enganyar tant com tu. Mira, jo me quede i quan vinga, li ho amolles tu tot. Així molt bé, no? Sempre li ho amolles jo tot. I ara què fem en el Guàrdia Civil? Dime tu a mi. Però què li fas? Què li fas a este pobre home? La respiració artificial, no te jode. Però si així no se fa la respiració artificial, se fa boca a boca. Sí, dona. No voldràs tu que me posi jo a besar a Guàrdia Civil a la meva edat? Bésalo tu, que eres més jove. Sí, dona. Pues si era el meu exsogre. Bueno, pues a veure què fem en este Guàrdia Civil mort. Necessitem una botella de butano. Voldràs dir d'oxigen? De butano el petem, eh? El rebentem. Però d'oxigen en tinc una del Pere, del soldador. Lo mal és que n'hi ha dues unides. Sempre m'ho he intentat aplicar. Ajuda el que s'ha pesat, però vamos. N'hi ha una que és d'oxigen i l'altra que és d'hidrogen. Jo no m'aclaris molt bé. Però jo crec que si ho acertem, li clavem això en la boca i ja veuràs tu. Auri... Vale, estacat. Vale, pega-li la volteta a la d'oxigen. Però si és que no me veig, si és que així n'hi ha tres rodetes. Ai, aguanta, que me'n vaig a portar la llum al veí, que sempre que me la tallen, li la fot al veí. Ara puig, eh? Serà negre, després...
Si s'entera el meu pere, m'hi has clasat. Portant llums, portant en supermercats. I se me mata. En parell ja se l'omple! Molt bé, ara en seguida se l'omplarà la panxeta. Serà com si ja s'ha passat un mes ahir en la muntanya. Sí, sí, ja se l'omple, ja. Ara en seguida se desomplarà. Amunt avall, amunt avall. En Perín no se desomple, eh? Que no se desomple. En Perín, que s'està omplant com un globo. Ja, ja, ja l'ha agarrat la llum, ja l'ha agarrat la llum. Ara vindrà. Ai, ai. A veure si ve la llum, a veure si ve la llum. Que això cada vegada està més gros. Però que has omplat la botella d'hidrogen. Serà soc, però lleva-li això de la boca. Ai, lleva-li això de la boca. Vale. Sí, sube, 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 sube. Ai, en Perín. Ahí. Per l'amor de Déu. Que acabe de prenyar a un guàrdia civil. Dos, a la derecha. Ja? Vale, sí, sí. De la panxa. Derecha. Pues no podem estar així, ja durant almenys dues hores. Vaig a tirar la teua porta avall. Però què vas a tirar? Que no has vist que quasi me trenque el muscle jo? Tinc el coll de tres forrellats. Per què t'han de forrellar? Perquè la nena té por als lladres. No hi ha por si no pots entrar tu, que és ta casa. Espera, que ara que me'n recorde. Jo m'ha deixat les claus en ta casa. Vaig jo per les claus i entrem en la meua. Sí, dona, sí. I el guàrdia civil que està en la porta tan sampa i ja tenim el lío muntat, no, dona? No, perquè s'haurà cansat i se n'haurà d'anar. No se n'ha anat i s'ha ficat la tenda de campanya ahí a la porta, si sap on vis, claro que... Ui, és que... Què? Que ve algú per ahí. Que ve, qui ve? Tapa, tapa el sac. Ai, espera, espera, que jo em puc baixar. És el d'allà. Ui, ai. Serà por delante. Sí, és el policia, no? Calla, que és el ruido, encara. Que sí, que sí, que és el policia, míralo. Calla, que és un tractor. Que és el policero. Ui, xico, com li sembla? No és. A veure si són bessons. No és. No, que duríssim. Que s'ha clarat. Sí. Tan pastel, Valmeli. Ai. Dale un poquito de escalera. Por favor, calla, vale. Que está diciendo algo, chique. ¿Qué? Calla, calla. Mutea. Ahora. ¿Qué te pasa tú? Arima. ¿Ya le agarras? No, mira con Isabla. Aquí. Que eso me recuerda a mí un teatro que era de Mamoria, que no tenían prueba todos, ya un pobre chile que tocaba hacer tres o cuatro. ¡Ay, aquí que se vestía de Santa Bárbara de Franco! ¡Sí! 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 ¡Me recuerda, dice! ¿Por qué de qué para? Estoy bien. Si yo soy repartidor de Polosal. ¿Qué pasa? Que duc una llevadora d'últim model. És per a un tal Toni Arjona. Ui, ixe, viu en el tercer, però no està. Ixe té pasta, pasta. I està de creuer el MST, ixe, o no sé què. Pues li porta la llevadora. Això. Li porta... Ah, pues deixaria una noteta i ja l'agarrarà al fill. No puc. Per què? Ui, imagínense, una llevadora d'últim model. Així, en els robatoris que n'hi ha últimament, se la portarien i que no. Escolte. Que això és un barri honrat, eh? Si vostè li deixa una noteta no tocar, que és una lavadora bona, no la tocarà ningú. Però que no. Vostè semblen persones de confiança. Home, de confiança, sí. Jo visc així, el primer. Ah, viuen així? Sí, sí. Ah, doncs entonces tot resol. Mira, jo li lliure la llevadora i quan vinga Toni o el seu fill ja li la doneu vosaltres. Vale, no? No, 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 sí, espera tu poc, xiquet, ves a veure. Tio, que jo estic hasta la figa de llevar en la jata i que me regalà la meva sogra quan se casà. No te la regalà, que no te podia posar. Bueno, pues li la regalà la filla. Igual té, però tio, tu saps cada vegada que fer més llençols, el que tinc que fer la força i ja per córrer. No tinc més res. Ja va, una... Nene! Mira, sí, que jo te firme. Sí, tinc. Hala. Ahí, firme. Deixa't estar, no firmes res. Escolta, un momentet, un momentet. I ja està. Ale! Gràcies, adeu. Un momentet. Vinga, sí. Això què implicarà? La firmamenta. Vinga, un moment. Mare, com vinga la Moneleta! Serà cabrito si no n'hi ha res! Ixe no era repartidor de Polosal ni res, ixe era un lladre con tu i con jo. Me cago en la mare que l'ha fet. Calla, que acaba de tindre una idea. Ai, quina idea acaba de tindre, Pere. Què? Cola't ahí dins. Vale, jo dic d'una llevadora. Cola't, d'una llevadora no, d'una caixa buida. I colem els sacs i en l'excusa jo me disfrace de repartidor i en ixa excusa entrem a ta casa. I no mos veurà la Guàrdia Civil? Què te va a veure la Guàrdia Civil? Tira pa que dins. Espera. No puc, ara que no puc, ja és impossible. Chico, levantala. Ai, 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 ai. Espera. Com ho fem això? Espera.
¿Y qué? Pues contes que cero, Elsina. ¿Cómo tenías que cero? Pues si no, ni había residuos. ¡Qué rato, pero va a existir! ¡Nada, sí, dona! ¡Quina odora podrí! A casa i tu pensant en emportar-te la pasta i l'arròs. Si està mort, mort està, no podem fer una altra cosa. I si està viu, quan se desperte, pues dirà, mira, me'n vaig al santuari d'ahir de Santa Eulàlia i me'n vaig a donar-hi les gràcies, perquè un guàrdia civil i prenyat, apa, i vamonos, saps? Ara sí que tenim un problema, sí? Ara què fem en ell? Això? No el colarem a l'armari? A l'armari? No cabrà ese home? Nena, en les pel·lícules americanes tots els morts van a l'armari. Anem a obrir, se'l carreguem al llom i va pa' dins. Ajuda'm. Sí que és un pes mort, sí. Per l'amor de Déu. Ale, tira pa' dins. Corre, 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 tanca la porta. Ui, quin pes m'ha llevat de damunt, eh? Mira, pareix que estiga diluviant. No. Està diluviant. A la dona, que Santa Bàrbara, que m'està fotent per totes les mentides que dic de Santa Eulàlia. M'estranya. Mira, jo vaig a fer un parell de paraigües i a ficar-me unes bambes i se n'anem un moment a l'hort els últims viatges i se ho llevem de damunt. Està clar? Va. Cuida el guàrdia civil, eh? Si no se meneja... Seguimos uno. Seis. Estás flat, tío, pero parece que no se escagate de agua 12 días. Vale, cruza ahora a izquierda. Por la escalera. ¡A Spike y Batch! ¡Toma! Espera. ¡Vaya a asomarme, amor, si de algo! No n'hi ha ningú. Per no estar, no estar el guàrdia civil. Espera't. Ui, eres tu? Per què vas vestida així, na, Vivi? Neleta, carinyo meu. Amor meu. Ai, que ganes tenim, amore. Però, on collons està la panxa? Què ha passat, eres xiquet? Conta-me-ho tot. Bueno, ¿tot? ¿Tot, tot? Pues si és tot, quasi millor que s'esperem a que vinga en Parín, perquè... Què? Perquè... Uf, és que n'hi ha un rato de contar i així nos entretenim tota la vespre. Mira, pareix que estiga plovent. Ui, plovent, mira, no me digues res, se n'ha manat allí, s'ha pegat un altre un camió, ha volcat, mira, xorrant, tan xorrant. I entonces ha sigut quan t'ha vingut un... Uno, dos, tres i seis. Un, así no n'hi ha ningú. Ei! Pere! Que ja pots eixir. Pues no sé com. Però no està l'este. No hi ha ningú. ¿Segur? Segur, ix. Has de comprar una altra, ix. Un poquet de delicadesa, dona. En Parín! Ai! Què fem amb tot això? Què passa? Que una no pot cagar ni en pau o què? En Parín, vine! Nena, que sí que acaben de cagar. Espera't un momentet. Corre! Què fem amb tu? Anem a col·locar els sacs baix del sofà. No se pot, està atornillat, no ha pogut en la vida. Hi
que va d'ahir, lleva, que és que eres... De veres? Que has d'haver vingut a menys, hòstia! Tira! Però vols córrer? Què? T'has quedat mort ahir? No ha pogut obrir-ho la vida? I quebrem la caixa! La caixa dins de l'armari, corre, plega-la! Que no, clar! Que sí, que no, clar! Que sí, plega-la! Yes! Pendetxa! A pendetxa! A pendetxa, a pendetxa! Pues la tenen que pillar. Pere. Què? Que ahir dins hi ha un guàrdia civil. Un guàrdia civil. Te ho promet, te ho promet. Calla, calla, no digues animal a ell. Mira, en París, és que t'he dit que jo me'n vaig ahir fora. Ja t'apanyaràs tu, si no? Mere! On està la panxa? I el xiquet? T'han fet el trasplantament? Camparín. Però Camparín està a casa. Te ho explica. Bueno... On està? Jo què sé? Està... Bebé, te dic jo que no puc ni cagar tranquil·la, però... Parín? Què li la panxa? T'han fet el trasplantament? Una miqueta. Ai, com que una miqueta? La cesària? Perdó. Neleta? Xicoteta? A tu també t'han fet la cesària, carinyo? En Parín, a mi me l'han fet. Per què li preguntes a Parín que tu no ho fas o què? Com ho anava a saber? Si l'han a dormir? Que tu te l'han fet, desperta! ¡Dios mío! ¿Pero eso qué significa este interrogatorio de tercer grado? Mira que el metge m'ha dit, no se puede guanar que están fet un trasplantamiento ahí baix. Y yo que le he dit, no, es que el meu pere diu que no hauria que preocupar a les persones. Ajá, no, ara no te fiques així, na, que tens més lletra que el de Calatrava. No, sí, sí, així de pell. Que no, vine així, no em deixa l'armari estar. Senta, tens que descansar. Mira, en Parín, és que per el que has fet, saps que demostres que eres una bona dona. Molt bona dona, molt bona dona. Nela, diríeu tu també. Sí, és molt bona dona. Sí, en Parín, eres molt bona dona. Ai, gràcies, mi cebolla, que al final me pareu plorar i tot, home. Molt bona, mira, mira. Què, què? Ai, quina festeta. Ai, què? Que s'ha venitxa. Ai, en Parín, me dices que t'ha fet. No, que t'ha fet. No, que t'ha fet res. Dona, que és el meu fill també, no? Oh! Què? Ara som parells prematurs! Ala, sí, tots adorant a l'Amparín, ala, ala! I jo què? El dia que porte! Que a ella li ho han fet dormida, però també li ho han fet a que sí, res. Però a ella desperta! Mira, Pere, jo me'n vaig en un moment, pues que tinc que fer un viatge, ella... No, no, vas a ningú puesto, sí, dona, en tota la cesària, tu ara descansa. No perds res. No, sí, sí, de lo més bé, Pere. Fica't ahí, mira que bé estàs ahí. Vols un poquet d'aigua o alguna cosa? No. Claro. Que no cal. Que sí. Que no cal. Bon dia. Mira, pues. Sí, sí, soy yo. El que faltaba. ¿Qué es este? Este, Carles, encarrega de la finca. ¿Chico? ¿Y si también le sembla el de antes? Ven chistones a lo que he vingut, ¿eh? Vinca a recordar-vos que estos pisos están todos chavalats per la finca de les Palmeres. I quan ja sabreu per què és Vox Populi, anem a vendre la finca. Vos aneu tots al carrer. I conseqüentment declaren la quebra de l'empresa. I com és clar que no paguem ni un clau, vos van a desnonar. Que no paguem ni un clau? En Parín paga tots els mesos. Sí, mira-lo, mira-lo. Què? És escàndal, això què és? Això estaria la de Sant Quintín, eh? Què passa? Bé. És una carta de desnonament? Què passa que l'han parit? Que deguem 5 mesos d'hipoteca? En Parín! Què significa això? No crides que espantaràs al xiquet. En Parín! Què significa això? 5 mesos d'hipoteca? 5 mesos d'hipoteca? Sí! Fa 5 mesos que no pague la hipoteca. Tampoc he pagat la llum i el gas. Què? Jo la mate? Jo la mate?
Pero tú no te dones cuenta que el que tú guañes y el que yo guañe no tenéis prou ni para donarte de menchar. Vivi, ¿qué? Tengo que dirte una cosa. ¿Qué? Vosotros también deguen 5 meses de hipoteca. ¡Alaba! ¿Por qué no me has dit res? ¿Qué habéis fet? ¿Ficarte a robar? ¿Robar? No. Pero hauríem buscat... Pero me habéis dit que soy una mala persona y que a quina mala hora te casares amb mi. Això es lo que habéis fet. Que siempre pasa lo mateix. Siempre me dio reto. No fiques en sí que li farà mal al xique, dona. Ai, Pere, que... Calleu-se, calleu-se. Ah, per favor. Pues calleu-se ja, mira, Pere. I això de la tele no la teua dona? Una colla de dones han assaltat el supermercat i han agarrat el menjar sense pagar. Perdone, un momentet. Es pot atendre un moment? Què és el que està passant? Ai, què està passant? Que poca vergonya que n'hi ha en este poble i en este país, per l'amor de Déu. O t'estan abaixant els sous als preus més irrisoris. Si no tenim ni un... Però en una perra tenim, va pagar això. I estem que la camisa no mos toca el cos. I si no estem... I no temen a les represàlies que puguen tindre? Represàlies per què? Però si nosaltres sols hem agarrat tot el menjar que n'hi havia, hem agarrat el menjar sense pagar. Perquè així no paguem ni un duro, així no paga ni Déu, per l'amor de Déu. I els amos del supermercat? No estan fent res per detindre-les? Els del supermercat, res. Ai, que ve la policia, per l'amor de Déu. Ai, si ve la policia. Fins ací la nostra col·lecció. Tornem la col·lecció al supermercat. Corregau, que vene! Corregau! Ah, parint! Què has robat? Neleta, tu també has robat? Jo també. No, ella no ha robat. Ella sols m'ha ajudat a amagar tot el menjar. És que jo la mate. Jo què li fas? Jo me'n vaig. Espera, me'n vaig a que i se queda. Colla. Si mata. Mata esta rabosa que et deshonra. Si jo també estic farta. Sóc capaç hasta de jugar en els teus sentiments més profuns. Què dic? Que això tampoc és un xiquet, Pere. Això és una panxa. Una panxa plena de menjar robat. Ai! Això és un afrontament? Estàs loca, estàs tronat, tenia que tancar, mala persona, lladre. Mala persona, sí, continua. Jo també estic farta d'aquesta merda de vida. Però sobretot estic farta de tu i dels teus discursos de moralitat. Però què, Pere, qui és aquesta classe obrera? Qui són els geogaus? Si som nosaltres. Totes les nostres desgràcies i totes les nostres penes. Jo no estic segur de si és el cas. Totes aquestes persones. Tots els desnonats que es tiren de casa. Mira't, si semblen deportats d'un camp de concentració nazi. Però és que tu no ho vols veure. Tu no eres ni un sagristà d'esquerres, tu saps el que eres? Tu eres un puto covard, és el que sou sempre. Bueno, jo me'n vaig, que això ja s'està posant lleig. Doncs això, Pere, que se n'aneu al carrer. I tinc la fi de contracte. Pere no va firmar res. Tinc, que la teua també la porte. Que no te vaig a firmar res. Ah, per cert, també, vos dice uns folletos dels dos pisos que van a construir a la finca de les Palmeres. Per si voleu comprar-vos un de nou. Que tu... Que te'n vaches. Dís a parlar-me. Que tu, en lo que vols que eres, segur que estàs hipotecaràs i tot. Així vos el dice. Arreatela d'ací, carnitos. Mira, arreatela! Vinga, Neleta, vinga. Si només faltes tu, dís-me covard. Doncs no! No sóc un covard. Jo veig realment com estan les coses. I veig que el govern no està així amb nosaltres, ni en els desnonats que estan al carrer. I estic cabrejat, i tant que estic cabrejat, i comprenc que els llauraors. Però el meu cabrej no va contra tu, sinó contra el govern, perquè no està així. Perquè mos deixa la dula. I demà... Demà el periòdic només dirà que som una colla de desangelats. Pere, eres tu realment? Escolta, t'has fet convèncer per els podemistes, eh? No, ja fa temps que ho pensava. Però pot ser sí que ha sigut un cop. Això vos portava la contra a tots i volia que tot estiguera com estava i que no es menetxara ningú. Però arriba un moment que no es pot aguantar. Saps què et dic? Què? Que jo també he robat. Que què? No, però... Sí, sí. Mira, tan sols ha tingut que saber que l'havien tirat al carrer i ja està, eh? Hem agarrat totes les... Sí, taronges del Marroc. Les fan passar com a valencianes, això ja es prendre-mos el pèl. Això és molt fort, és molt fort. Ja no es pot veure més. Però com pot ser si estan podrides i tot? Sí, ja no es pot veure més.
¿Estan pegant, tios? Per l'amor de Déu. Mireu, no, no ho facis! T'han tirant a matar. Però no, home, per l'amor de Déu, que són xiquets. Seran cabrons. Però... Van parir. T'ha donxat. Desgraciat. Fes de puta! Tirem-nos la llamadora a casa. No, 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 l'armari no, l'armari no, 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 no. Abrimos el cinco. Ya ves, que ya ves, que Santa Eulalia me ha conseguido. Es milagro. ¿Y esta pancha? ¡Que estoy preñada! ¡Ay, que vas a ser madre! ¡Sí que me pego a mí! Ya le había dicho a un guardia civil, ya le había dicho a Santa Eulalia. ¿Un guardia civil en l'armari? ¿Y preñad? Amparín, ¿me lo puedes explicar? Això ha sigut un miracle. Un miracle, Pere, un miracle. Perquè el guàrdia civil es havia vingut antes... Però com ha vingut a ser gràcia?